Bon dia, què tal, Sílvia? Molt bé. Ernest, bon dia. Bon dia. Dia 27 de febrer, sí, senyor. Dia Urdangarín, 20 no sé quantes hores declarant, que no sé què es deu dir tantes hores. Jo, al respecte, tot que està molt tocat i anat i beneït aquest tema. Tots els tímids tenien fama que estaven molt adequades. Per tot arreu, la gent es pensa genèric de la manera que ho plantegen, que aquest jutge és el que el jutjarà, diu, a veure quina condena li posa, li han demanat no sé què. No, no, dic en general, hi ha aquesta idea, i aquest no és res més que un instructor, que en el seu moment ho passarà amb un jutge i es farà una vista oral, i bueno, ja veurem doncs com acaben. Un jutge d'instrucció no vol dir que ensenyi res, sinó que instrueix, però a ningú, si no el sumari. Perquè la gent es pensa que l'ensenyaran nou i no t'ensenyen per res. Ens anem a València, Ernest, sí, senyor. Perquè de les nostres èpoques ens en recordem de la brigada político-social. Sí, senyor. Que aquí hi havia un cap que es deia Creix i un segon que es deia Olmedo. Olmedo. Que ens corrien a bufetades com Déu mana. I ens rebien amb els grisos. Ens rebien amb gran educació els sotanús de Via Laietana. I llavors hi ha... Hi ha encara resquicis d'això i aquell policia de València... Que avui de policia, jefe superior de policia de València. Sembla que havia procedia de la brigada político-social, es diu Antonio Moreno, i té uns enemics que és el poble. Com ho veus, això? Ho veig perquè hi ha vegades, jo sóc molt aficionat a dir quan un polític o un funcionari es traeix una mica que l'ha traït el subconscient, i aquest no, aquest el traeix el conscient, vull dir, perquè aquest no és que digui el que no pensa se li escapi, no, no, és que ho pensa i li agrada que l'escapi. Jo crec que aquests són senyors que no sé com els haguessin tingut que jubilar el primer dia, i el que no entenc, que una democràcia al cap de 30 anys, aquest xicot segurament, aquest senyor devia ser un xicotet dels últims que va entrar a la brigada social, político-social, i llavors aquest senyor, com pot arribar jefe superior de policia de València? Un senyor que ha sigut perseguidor de la democràcia, torturador d'estudiants des dels seus principis. Com quasi tots s'ho van inventar els anglesos. Quan ells tenien de tirar i enfonsar barcos holandesos, francesos, espanyols i el que sigui, tenien complicat. Què van fer? Van agafar el que hi entenia, el pirata, i van dir, escolti, vostè, Francis Drake, ara serà Sir Francis Drake. Cursari. Ara serà cursari. I llavors, vostè que hi entén, faci el mateix. Cursari n'hi van haver-hi de totes les banderes. I què dissu? Vull dir, és un invent com un altre. Què dissu? El 10%, perquè l'altre 90% és per la reina. Cuidado. Això estava molt ben organitzat. El tema que era al revés. Però bueno, llavors els que hi entenen, m'entens? És a dir, aquest país ara, i a nivell mundial, es fa amb els que hi entenen. Qui entén de la gran estafa mundial financera que s'ha fet? Els que la van fer. Llavors, el president d'Itàlia treballa a Goldman Sachs. El president de Grècia treballava a Goldman Sachs. El ministre nostre aquí, el Guindos aquest, treballava a Goldman Sachs. Aquests són els que ho entenen. I per això, si el meu avi visqués, diria, i per això ens donaran pel sac. Clar, igual que quan van fer la transició espanyola, aquí van buscar el ministre del Movimiento, que era el senyor Suárez. Sí. Vostè sí que en sap d'això, tot que ho coneix tot, doncs ara desmotiu, cobrant igual que abans i situant-se igual que abans, perquè entendràs que això és bàsic. Sí, i sempre hi ha l'esperit de sacrifici pel poble que ve de la gent que s'entrega al servei públic. Tenim la nostra estimada amiga Sánchez Camacho, que tot que es fica amb les subvencions que dona la Generalitat, ha atacat directament a l'Òmnium Cultural. Sí. I ha dit, escolti, per què li donen diners a aquesta gentussa que es dediquen a tal? Això és una manera de perdre el temps. I això ha provocat una contestació del Pujol, amb la seva pujolada, dient, escolta, noia, escolta, això una mica de calma, una mica de calma i menys vanitat. Parlant de vanitat, Ernest, et faig un comentari sobre la Sánchez Camacho, una de les coses que ha aconseguit, tot que li agrada tant sortir a tots els mitjans i saludar, i escolta, aquí estic jo, aconseguint del Mas el següent. Si tu et fixes en el Parlament espanyol, perdó, català, hi ha el Mas, i a la cadira de darrere, que no és la que li toca, a la cadira de darrere hi ha la Sánchez Camacho,
Ho vol dir que cada vegada que enfoquen amb el mas, enfoquen els morros i tot el resto de les Sánchez Camacho. És bastanta presència, perquè sempre ha tingut un problema amb la fotocarnet, no li entra a la cara. I llavors, vull dir, per això necessita una perspectiva de lluny. El Mas va dir, doncs va, seu darrere meu, que sortiràs de tot arreu. No, estan molt bé. Convergència acabarà pagant una altra vegada aquesta baixada de pantalons davant del PP, i ja hauran repetit per no sé quantes vegades. Sí, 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 com que l'ajuda del societat sempre és tan franca i decidida des del primer moment, i Esquerra Republicana està pensant aviam quants vots treu de Convergència, i el tal, el catalanisme sempre acabarà igual. Escolta, o sigui, masses interessos creats, i són 3 de grossos i 23 de petits a darrere, esclar, vull dir, malament. Parlant de coses d'aquestes que passen pel món, amb aquelles filtracions de documents oficials fet per Wikileaks, resulta que ara surten coses que deien el servei d'espionatge, la CIA, estadounidens sobre l'ASNAR. I deia concretament que el president és un ultra i que és un extremista, inclús més, i ho diuen textualment traduït, que els funcionaris israelis. Sí. I llavors se n'enfoten una mica, dient que té un cabell espectacular i airós al vent i uns matxons realment macos. Sí, sí, sí. I això surt a Wikileaks. I que ho posen al hardcore, vull dir que es vol dir l'ultraconservador màxim, l'expressió americana. I que per una altra banda diuen que va dir de Catalunya, públicament, i està en els d'això dels arxius dels espionatges, perquè l'espiaven amb ell, això vol dir que ell era espiat també, no? Clar. Que a Catalunya es promovia la migració de nord d'Àfrica, Argèlia, Marroc especialment, perquè el no tindre un origen espanyol d'idioma eren més fàcils de catalanitzar idiomàticament i tal. I el Déu meu que baixi o que ho vegi, com deien, Déu pare, perdoneu-me. Diu exactament, la directora de l'intel·ligència no es refereix a les classes magistrals, sí, i ho posen entre cometes, sí, sí, del senyor Aznar, sí, amb el que assegura que Catalunya fomenta la immigració musulmana des de Pakistan. Sí, sí, sí. Perquè així és el govern regional, que diu ell, pot integrar-los, sí, sí, tal com tu has dit, sí, lingüísticament, sí, sí, amb oposició als immigrants de parla hispana. D'això a dir que la barretina és una evolució del turbant de les forces del nord d'Àfrica, de Pakistan i tot l'islam, hi ha un mil·límetre. Això, perquè aquesta mania... Ja arribarà. Agafat dintre de totes aquestes històries, hi ha una notícia que resulta que des de fa fins a finals de març, si voleu, podeu anar a veure una rèplica de la nau Victòria del Sebastià Elcano i de Magallanes al moll de la Fusta de Barcelona. I llavors, bueno, doncs mires com navegaven a llavors, igual que hi havia hagut les caravel·les del color i allà ja sí, està. Que són capals, sí. I aquí resulta que hi ha una gran bandera, que és una gran bandera espanyola. Doncs resulta que la bandera més antiga espanyola és de 1785 i no pas de 1519, que és quan és la mar del Magallanes, resulta que s'han inventat aquesta bandera 266 anys abans de que es parís. Sí. Però ja no sé si és un fallo històric, d'analfabets històrics, sinó per lo següent, és que la nau del Magallanes, com està demostrat en diverses cartografies i diversos estudis i curs de jesuïtes i gent, portaven la bandera catalana, perquè en aquells moments les matriculacions, com és lògic, perquè no teníem les naus, com que és lògic perquè no hi havia mar per allà a Castella en aquella època, i ara em sembla que tampoc, doncs resulta que estaven fet bàsicament a Catalunya. Per tant, si tu te'n vas a Xile o te'n vas a Argentina, que hi ha rèpliques de la nau Victòria, trobaràs unes magnífiques reproduccions de les banderes de l'època, independentment de regionalismes. Mira, i mandanga, que hi ha la quatribarrada. La Marina i aquí era... li posem l'espanyola, que no existia. És que Anna era catalana o aragonesa, per el que tu dius, perquè esclar, Castella, pel Manzanares, cada vegada que van intentar fotre-hi una nau, doncs ho passaven molt malament els de la nau. Llavors, què passava? Estillers, mestres d'atxa, etc., estaven tots a la costa mediterrània. Com és lògic. Què passa? I a Portugal, fins a Carles III, vull dir, Borbons ja, no Àustries, els barcos espanyols van navegar la bandera de la Marina Espanyola, per dir-ho així, que llavors ja era una nació, era la quatre barrada, era la senyera, la bandera de Marina, fins Carles III.
fa l'efecte. I no em voldria equivocar, no sé si és Carles III o Carles IV, però jo diria que fins Carles III. Llavors, això ara és allò de... Bueno, el Felip II ja va fer un rentat de cervell mundial, que llavors era fàcil, no hi havia la Wikipedia i no hi havia els mitjans i anara, rentant el cervell de la conquesta d'Amèrica, on van ser fetes les naus, les tripulacions que hi havia, etc. I ara ens volen fer, en el segle XX, fer-te tragar... 21. Que, el 21, vale. Estàs més atreçat? No, és que jo sóc de l'altre i em vaig atreçant en mica en mica. Però que et vulguin fer combregar amb rodes de molí. I això, les naus eren les que eren, els mariners eren els que eren... Però la gent el que no sap la història, si voleu veure la nau Victòria, ja la tindràs. Però és d'una perversió gratuïta. Anem per alguna altra notícia. Ens sembla que no hi ha... Ens diuen que no hi ha temps de cap més notícia. No podem parlar... Mai. Fins que no es puguin penjar... i puguem avorrir la gent 5 minutets més. Només, no. Tot que he començat per l'Urdangarín, em permets que hi acabi. Crec que hi ha tota una campanya mediàtica, etc., per reproduir l'esquema amb un altre sistema del 23F. Sort que el rei ens ha salvat, ens va salvar del 23F i ara ens salva de la corrupció. Com ho fa? Apartant inclús el Sagrera Negra de la seva família i volen potenciar això com el gran àrbitre de la decència espanyola. I fixa't bé per on van els tiros. Ells miraran de potenciar això igual que el 23F. Escolti, ens va salvar de la democràcia perquè no va apoyar amb el Tejero i ara ens salva de la corrupció perquè no apoyi el Gendre. Tot el que ens digui que salvar... Tenen una barra molt més barra que la quatribarrada que no està la nau Victòria. Tot el que ens digui que salvar els Borbons, Déu-s'ho guard. Recordeu que aquí a Catalunya i a València, que ara els valencians ja no se'n recorden, durant molts anys el vàter es va dir el Felip. Adéu-siau, fins la setmana que ve. Jo també us dic adéu, perquè, perdona que et digui, però jo despedeixo el programa. Avui el despedeixo jo, mira. Passi bé. Adéu-siau.